Violència. Quan sentim aquesta paraula, de seguida pensem de gènere. De fet, la violència de gènere representa un alt percentatge dels casos que tenem a la Fundació IRES, però no és l'única amb la qual treballem. Violències. Sí, en plural. La violència més comuna contra les persones és la física, però a IRES atenem també la violència psicològica, la sexual i la que es produeix per situacions de dependència econòmica i classe social. Conèixer-les en el seu conjunt ens permet ajudar i atendre millor les persones que la viuen i donar resposta als casos que escapen dels estereotips majoritaris. Davant de diferents situacions de violències, hem creat una metodologia d'actuació innovadora, el projecte FILS. FILS està plantejat des d'una mirada global, preventiva i preventiva, que vetlla per aconseguir el bé comú de tots els implicats, sense posar-los etiquetes, mesurant els resultats i l'impacte de la nostra intervenció en les persones que atenem. FILS també posa l'accent en el col·lectiu de joves, amb una metodologia específica adaptada a les seves necessitats. Més que un nom, FILS implica una acció. Fils que estirem per desfer els nusos que impedeixen avançar i que han deixat una empremta en totes les persones implicades. Fils nous que ens permeten teixir un futur diferent des de l'apoderament, a partir de les capacitats de cada persona. Fundació IRES. Generem un futur nou per les persones més vulnerables.